per practicitat comencé jo. Avui anem a parlar de Ja fa França, temps que tenies ganes de parlar de Le Cornu, per de fi estic Cornu. que t'ho O sea, portem. sí, n'hi ha diversos motius per parlar de França. Uno, que el primer ministre, que pareixia que havia caigut i al final ha tornat, es diu Le Cornu, en lo qual jo ho havia dit antes, però fa que un dia de fer un vídeo sobre el tema i em va fotre, que és avançar en el xiste. La segona cosa que ha passat és que Sarkozy ha tret a la presó en Carla Bruni en la porta i tot el rotllo, que és el primer cap d'estat francès que entra en presó, i que s'ha endut a la presó el conde de Montecristo, que és com dir, ja tota tot el rotllo francès condensat en una sola persona, i que Home, recordem que tens ha la entrat perquè, clar, cantautora, el polític corrupte i el conde de Montecristo. Crec que t'acabes de desmuntar exactament, ja tota la És la literatura novel·la. francesa. sí, tota la cultura francesa del 19 i del 20 està en esta persona, i damunt un altre element que és que ha entrat per haver rebut diners de Gaddafi, eh, en el seu moment per a fer la campanya, i després ell va contribuir a carregar-se Gaddafi, que vull dir, Òscar Piera, amic d'esta casa, va assenyalar que traidorenc haver acceptat ajuda de Gaddafi i després matar-lo. Vull dir, està bé que quedi alguna persona al País Valencià que reivindique l'honor de Gaddafi en esta època. Jo, Saludos a Òscar. jo m'imagino dient algo tipo, joder, que t'ha convidat a sopar, saps? Una miqueta Sí. de... Joder, li han Home, pagat la està feo. campanya. Menudo guarro, Sarkozy. O Està sea, feo, està feo. Almenys que el maten uns altres. No feia Home, si que el el falta mate... maten uns... res. No, Si el mates tu, pues no li tens que tornar el favor, suposa, és home, la lògica. No, jo sabem... suposo que és millor que ho fa... I ell li diu explicar, escolta, Gaddafi, és que si no ho faig jo, ho Ho faran farà els un altre. altres. Vull dir, és que Sí, què fa un preferixes? altre. Que t'apunyala un amic? Home, és que al final más vale No, malo a veure, conocido, no? jo crec que este cas és molt indicatiu de què passa. És a dir, conforme més favors si fas a una persona, en el fons el fas sentir mal per deure't algo, és més probable que te la jugues. És contraintuitiu, però en realitat, vull dir, la gent odia deure favors i fa aquest tipus de guarrades. Vull dir que Sarkozy s'ha comportat com s'ha comportat. Després, l'altre element francès, perquè clar, ja és tot un pòquer d'asses, és el robatori de les joies del Louvre, ho heu vist? Sí. Sí. Ha sigut fantàstic, que a més han robat les joies de Napoleó III i la seva dona, que tampoc Sí. és el millor de la col·lecció, ni tan sols el més car que n'hi havia en aquesta sala. Però vull dir Que, que ha sigut perquè han pujat... O sigui, en què tu poses un xalequet de treballadors de manteniment, els tios van, obrin en una puta radial la finestra de fora i ningú diu absolutament res, perquè tot diuen, seran els treballadors que estan fent-ho. En la qual ja no, sabeu, si voleu furtar, i que aparquen A una mi, furgona davant del Louvre, que és com... És que la Casa de Paper la conta 50.000 historietes i després resulta que és més simple. Vull dir, tu vas Sí. allí, parques la furgona i com l'administració funciona tan malament, Sí. pues diuen, fa- són els de manteniment. I els de manteniment sí, furten ja unes està. joies valorades en 250 milions. em Que fa, dius, em fa "Hòstia". ràbia perquè, vull dir tanta expectativa que ens havien donat les pel·lícules de lladres de Juan Blanc i tot no sé Sí, sí, quantos, que sí, sí. estava tot el cel ple de làsers i paranoies i al final, pues, una altra cosa en què avui venim a desmuntar França, vull dir a No, dir, no, no us A creieu tan veure, guais, claro, toqueu-vos no, però a veure, l'ara. és que tu penses en Ocean's Eleven i tot el rotllo. A veure, és que de fet això, si recordeu, n'hi ha una missió en què tot és GTA, És que és que tens que fer un Ocean's gran assalt. 12, no? La de París és la segona, no és la primera. Sí, però que al final, diguem, el Ja. paradigma era... cuidado, Andrea ha dit un dato molt bé. El paradigma inicial és una pel·lícula de 60 o per ahí, vull dir que en realitat Ocean's Eleven és un remake d'una pel·lícula de 60, aquella en la que ixen Brad Pitt, Richard Gere, no sé, però tots els guapos i guais Clooney, de Hollywood, George Joe Clooney. A Clooney... veure, som molt viejos abans d'anar a parlar de Ocean's Eleven quan és la Casa de Paper. Vull dir, No la l'he gent a dia vista, No, d'avui... però a saps? veure, Ja, escolta'm, però sí, però entrar a un la, museu, a la fàbrica de la moneda o coses d'aixes, és com, allí jo, a França, com no existeix el professor, que seria le professeur, i seria membre de la France Insoumise, pues han tingut que agarrar els sí, manites però a de veure, jo, turno jo i t'ho dia furtar. perquè n'hi ha diversos videojocs tipus GTA Sí. que tenen una missió que és homenatge a Ocean's Eleven, concretament, Mm. que és una cosa molt més elaborada, que si Sí, sempre sí, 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 recordeu, sí. tenen motos de la policia per a fingir que són de la poli, és a dir, han aconseguit la targeta, n'hi ha com 5 o 6 milions paral·leles que porten ahí. I estos van donar compte de dir, si algú està fent obres de manteniment, ningú va a preguntar, no? Vull dir que és De fet,
Ui, jo crec que Ocean's Eleven forma part del gran imaginari que tenim de Lladres, les sí. lladres d'aquest tipus, que de fet crec que va ser en Rick i Morty apareixia una cosa que era sempre una missió dintre una missió que acabava no sabent exactament què estava passant, burlant-se de exactament el que estàs dient ara, saps? D'aixes múltiples missions de que tu penses que t'han enganyat però en realitat no perquè algú ja s'havia anticipat a que tu sapigueres això. En fi, Sí, a lo que veure, ens demostra que la realitat sempre és més cutre que la... sí, però que la premissa en el fons de Ocean's Eleven i de les missions del GTA era que quan ve la poli, diguem, quan tu crides a la poli que ve són ells. I el diguem, s'ho enduen disfressats de policia, no? Vull dir que era... La premissa al final és que el que no espera la seguretat del casino o tal és que siguen estos, no? I Això és bueno, la vull dir, crec que mos tercera, servia tot això per a parlar... Eh? És que Com? soc molt fan d'esta saga, les he vist totes, i les he vist totes com una Vale. vintena de voltes, entonces ja me les sé de És memòria. que no Mira, et pega gens, o sea, perquè aquest tipus de Buah, pel·lícules no peguen gens. a mi mentre no comencen a disparar al personal, vamos, són pa Sí, però sí que dentrísimo, és un món super que té cert pec. atractiu. Sí, perquè vull dir, són criminals que no són, diguem, violents, no maten a ningú. Vull dir, és com... van contra el poder, no? Vull dir, com té cert atractiu. A més, a França, tot el rotllo eixe d'Arsène Lupin i tot el rotllo va també per ahí, no? El lladre de guant blanc, que és molt elegant, que es camela totes les dones, que sap manejar-se en l'alta societat i alhora és un element que està fora, no? És una cosa com també molt francesa, però estos no han sigut elegants per res, ha sigut cutre, a més no poder, però bueno, tot el món li reconeix el mèrit a esta gent. Segurament aquestes peces acaben com tot lo robat o el Leonardo aquell a alguna galeria de Qatar o d'Aràbia Saudí o tal, que no torna a veure la llum del sol en la vida. Però bueno, ese és otro debate. Però bueno, volíem parlar d'això que li ho perquè dius, demanen bueno, al jeque França, del volíem... PSG perquè l'uso torne. Exactament. Oh, és que, claro, no, vull dir, el principal club de França és ja d'un d'estos, vull dir, a lo millor és ell que ho vol, saps? Però bueno, dient d'això perquè la qüestió és que el govern francès va caure i ja volíem parlar quan va caure i resulta que l'han tornat a muntar en el senyor Le Cornu altra volta L'hem en tornat a muntar en bàsicament quatre filets, premisses molt similars, però Dic que l'han tornat sí, a muntar en quatre filets, sí, en però plan, que és no com tenen ho han capacitat d'aprovar embastat. pressupostos. Bueno, l'han bastat, sí, però, vull dir, però al final el tema és que i a mi m'ha fet risa que sí diuen però és que no té capacitat d'aprovar pressupost, molt malament aquest govern. I dius, hòstia, ho esteu dient? Tots foren mitjans socials dels collons. Que Pedro Sánchez no es digna ni a presentar el pressupost perquè li el tomben. La mateixa gent dient, molt mal, Macron, perquè no és capaç d'aprovar un pressupost, no és capaç d'aprovar lleis, aquest govern tindria que dimitir. I dius, què? Vull dir, No, en fi, pareix un ahí n'hi ha una cosa que, jeta. per exemple, en Sánchez sí que et juga a favor, que és que almenys ell sí que ha pactat amb la gent d'esquerres. Vull dir, allí Macron, amb tal de no donar-li ni siquiera un primer ministre als del nou Front Popular o coses d'estes, que està clar que també això duraria un rosari perquè es matarien antes entre ells que fer qualsevol cosa. I ells estan ara tots barallats entre si també, vull Per dir això, que també ha sigut per, una coalició de poca durada. però que abans de donar-li a algú d'esquerres, vull dir, almenys Sánchez d'aquí ha dit, bueno, va, jo què sé, a donar-lo. Que jo anava a Bueno, dir que però a veure, respecte a sí. les pel·lis, per exemple, de les pel·lis i sèries que tenim del tema de l'atracament, aquí n'hi ha una altra que és del Baron Noir, que en este cas té algunes coses més similars que la pròpia, les pel·lis de Ocean's Eleven de lo que ha passat en el Louvre, però bueno. Sí, però no s'hem arribat a parlar mai de Baron Noir en Jo trobo que profunditat. sí, no? Jo Sí? crec que no, perquè estàveu No em esperant sona. que jo la veiera. Ah, no? Ah, doncs pensava que sí Pues que mo- Perquè havíem jo la vaig mos hem quedat començar... esperant. Pues sí. Hòstia. Però bueno, està vigent Vale. encara, la podem veure més, o sea, parlar d'ella en el Vale, però futur. n'hi ha un personatge de Baron Noir que era la dona esta guapa, que és mig Que és grega, no sé com li diu la l'actriu, Macron. que fa de Macron, és a dir, una que és ministra i és afín al Partit Socialista, que diguem, es fa presidenta en un perfil liberal, no? que és com Macron. I És a dir, la ficció, supertecnòcrata. com a tecnòcrata, la ficció hi incorporava tot això i, bueno, vull dir, el fet és que a Macron se li acaba el segon mandat i ja no es pot tornar a presentar, aparentment, i bueno, aleshores n'hi ha com una successió descarnada, diguem, en l'àmbit de la dreta, l'esquerra i tot, a veure qui és el següent president, Le Pen està inhabilitat, per tant s'ha de presentar el Bardella este,
com li diuen, el de la Franja Insumís, Melechón. Mélenchon, que realment és Melenchon perquè era murciano o algo així, no? Abuelo, que també gent baranoa burlen prou d'ell, no? I apareixen Sí, els de el deixen un Podemos poc i tot com a això. idiota, pobret. Jo crec que Melenchon, a mi em queda bé, però hasta veure el tracte que té en Pablo Iglesias, després vaig entendre prou coses. Vull dir, perquè és un caràcter com ell, que ell sempre té que ser protagonista, té que parlar malament dels altres... Vull dir, que és un bon Porta líder i tota la alhora és un vida en ególatra de política. 3 parells de collons. Claro. Vull dir, ha i aguantat no ha el sabut... projecte, ha aguantat sobre la seva esquena, que també et dic que sense Claro, ell efectivament, que per això igual haurem s'assembla a Pablo Iglesias. desaparegut. Sí, i al mateix temps, que tio més pesat, saps? I Sí. no ha tingut facilitat per a deixar cap tipus de relleu. Entonces està el Front Nacional, està i claro, en l'àmbit del propi macronisme, que s'ha apoyat, diguem, els últims anys sobre la dreta tradicional, els gaullistes, diguem, el que era el partit abans de Sarkozy, de Chirac i companyia. Claro, ahí n'hi ha galtaes entre senyors que tenen d'entre 60 i 70 tacos per a ser el successor i que no creuen molt el projecte. Recordem que el que estava abans de Le Cornu, que era François Bayrou, Sí. era alcalde de, crec que de Pau, o algun puesto d'aixòs del País Basc francès o quasi. El tio no deixa de ser alcalde mentre era primer ministre. O sea, ni tan sols va tindre els collons de deixar-se l'alcaldia durant quasi un any perquè va dir, bueno, jo si no dure. Vull dir, que tu això a Espanya o a Itàlia, el primer ministre continua sent alcalde de la seva ciutat i va i tornar en l'ADE perquè no pensa deixar seu, perquè pensa que no és un tema de dedicació completa, ahir veurem la importància que li donen a lo que és ser avui en dia primer ministre a França. A veure, és que, però si principalment, no sé, és que, a veure, tens un d'això superfragmentat, que ja quan van fer les eleccions, no sé si van ser a 2024, sí, 2024, Mm. ja estava clar que qui anava a entrar tampoc tenia massa... Vull dir, per mi era, o entrava al front Popular i es mataven entre ells i per tant Macron passava a, no sé, com a que després de que s'habren matat apareixer ell com a major estabilitat o el que fora, i la tonteria que va fer per mi de no donar-li bola a ells i tirar ell en la seva gent, l'únic que ha fet és cremar-se els seus, conforme li va passar un poc a Puigdemont, Torra i companyia, òbviament no per les mateixes causes, però que de repente has cremat a moltíssimes generacions de polítics en pocs anys, i jo no tinc clar de que això, no sé, vull dir, és que al final Mélenchon sí que té una cosa bona, inclús siguent un ególatra i el que vulguis, que quan ha tocat tirar la gent al carrer en aquest govern anterior, en el de Bayrou, que al final el tiren ells contra les retallades i contra tot, són ells qui es posen a fer protestes un poc i l'acaben tirant. No sé, vull dir, en este rotllo de que tens a la França Sumís com en un peu al carrer i a l'extrema dreta encara hi com, no sé, que no sé jo si estan per governar, trobo que és que van aguantar molt de temps en aquesta inestabilitat i o Macron es decideix i el macronisme a pactar directament en els fatxes i en el Front Nacional, o és que no van tindre un govern estable que dure 2 dies. O sigui, és que és normal que ningú es deixi la seva plaça en el seu poble perquè és que no va durar. Jo vaig veure, o sea, en l'especial que feien del País, hi ha una cosa que jo penso que té part de raó, hi ha una part que és més de cunya del PSOE de tota la vida, però és com un país en el que està canviant el sistema polític i arriba a una fragmentació sense ningun tipus de tradició de negociar. Vull dir, perquè si tu eres un país en què has tendit a majories, de repente et veus en què has d'arribar a coalicions, has d'arribar coses que pues, fan que desestabilitzi el país, perquè és un canvi cultural polític bastant important i encara no estàvem preparats. I crec que aquesta qüestió no és menor en este cas, perquè crec que la idea de yo, así mane yo por mis cojones, pues estamos sobre la taula. També estaria guai que parlarem del tema de que no és menor tampoc, que és que porta bloquejat el govern de França. Però a mi em recorda una miqueta, en certa distància, a lo que passa en Alemanya. Esta idea de, vale, estem en un moment, en una certa crisi econòmica, i hem de veure què fem, o sigui, quina és la manera d'enfocar això, no? Vull dir, el tema de les retallades, sabem que és l'element principal, i això és el que està una miqueta fent que el govern col·lapse.
No sé què penseu vosaltres al respecte. Sí, a veure, sí que és veritat que conforme tu dius, la Constitució de França, diguem la de la Quinta República, que és la de Gaulle, ja es va dissenyar perquè, o sigui, abans, en la Quarta República i la Tercera, diguem, va haver molta inestabilitat, doncs la van dissenyar per a que bàsicament el president tinguera molts poders i que després ja han arribat a un acord en el qual les legislatives ja anaven després de les presidencials, de manera que normalment qui queda molt bé les presidencials arrasen les legislatives. Diguem, això ha sigut una Mm. tendència un poc estarra. I, claro, ells l'última experiència que tenen de cohabitació entre, en aquell moment era Chirac, president de dreta, i un primer ministre d'esquerres, que era Jospin, és de 1997, és a dir, fa 30 anys. O sigui, ells no tenen cap tipus d'experiència en això, a diferència d'Alemanya, en què sí que n'hi ha hagut, diguem, diferents Sí, governs de aquesta part coalició sí al que és llarg diferent. dels anys. Vull dir que és diferent, existeix tant a Itàlia com a Alemanya existeix com una tradició de coalició. A França fa molt de temps que no n'hi ha hagut, és a dir, cohabitació no és coalició, al final. És que uno feia les lleis, és a dir, Jospin tenia majoria. Per a fer les lleis no s'havia d'entendre en ningú. I ara mateix tenen un problema, que és que, com dius tu, Juan, han de desplegar una cosa. El front d'esquerres, diguem, va guanyar les eleccions, però no tenia suficient majoria, havia d'acordar en algú. En el Front Nacional no era possible fer-ho, i els macronistes i el pacte del centre no volen, no? De fet, una mica el que està passant ara és que el pacte del centre, els macronistes diuen, ja que t'entres en l'esquerra, o no poden fer res, no? I aquí la qüestió fonamental és que França té un dèficit de l'hòstia que s'ha de fer d'alguna forma. O puges molts impostos o fas moltes retallades, que ja s'ha vist que és inviable, que és el que ha passat. Penseu en els xalecos grocs, en les pensions, és a dir, cada reforma s'ha hagut de tombar perquè n'hi ha una contestació al carrer. Crec que és molt important una idea, i ara entrem en el tema de per què n'hi ha retallades i tal, que és que França és un país de dretes, és a dir, si tu mires les eleccions, diferents Sí. forces de dreta guanyen, però que molta gent de dretes, agricultors, etc., es manifesten per a que no li lleven coses. És a dir, aquesta gent que és sociològicament de dretes té una cultura combativa. Això a Espanya no és ben bé així. I això explica Bueno, moltes coses, no? i vull dir, haurem de recordar a l'oyentat que gran part del discurs de l'extrema dreta ha estat vinculat a els serveis públics. És a dir, vinculant-ho a la migració fa que tinguem pitjors serveis públics? Sí, però vull dir que és central per a ells el fet de tindre una bona sanitat, tindre una bona educació, vull dir que és una cosa que així no veiem, perquè a més la extracció social del personal I que els que musulmans van contra els lidera drets és de les diferent. dones, a més. Vull Mm. dir... Mm. Sí, Eh, però vull dir que jo crec que això és un dels patrons de l'èxit de l'extrema dreta a França, però bueno, que sí que m'havia agradat una cosa que dius fora de micros relacionant amb això, que té a veure en que a l'estat francès la gent espera coses del seu govern i espera coses del seu estat i, per tant, quan no complix, doncs, com estaves comentant tu, ix al carrer i demana que les coses se solventen, perquè en el fons sí que hi ha una confiança en les institucions que nosaltres fa temps que hem perdut. A veure, és que també han sigut els que... Vull dir, una que troba que també és una democràcia un poc bastant més madura que el que nosaltres coneixem així, però Mm. l'altra, després del... Jo volia entrar un poc en el tema este de que comentava Quico del dèficit i això, i, i està clar que al final només tens com aquestes dues eixides, això que dius tu, de pujar impostos o fer retallades, però jo diria que també hi ha una tercera, que és un poc el que han fet Alemanya i Espanya, un cert canvi o el que sigui, que ha sigut com l'aposta en les renovables i coses d'estes, que sé que això també, no sé si voleu que entrem en aquest programa, però que eh, ells el fet de lligar-se tant en inversions com en deute històricament en les nuclears i encara voler seguir apostant encara molt més per aquest model, jo trobo que impossibilita que tampoc vagin a tindre ningun tipus de creixement que puga d'alguna manera pal·liar, com ha passat aquí un poc a Espanya, de dir, vale, tu tens la mateixa inflació que en altres puestos, tens els mateixos problemes com estructurals d'habitatge, etc socials, però tinc fons europeus, sé que la Unió Europea no va a soltar-me, i tres, que diguem que vaig a tindre un creixement vinculat a l'expansió de les renovables o el que siga. No sé si allí aquest entestament que han tingut en el rotllo de nuclears
el que fa és un poc també pegar-se un tir en el peu, tot i que després, potser, quan hi hagin apagades o coses d'aquestes en la transició energètica, ells tinguin com un moment ahí de lucidesa perquè tenen nuclear, no ho sé, però eh, a mi la sensació que em dona veient-ho des d'ací, i també siguent prou ignorant del tema, és que a nosaltres, i per exemple a Alemanya i a altres llocs, ens salven un poc este rotllo de que el futur i els mercats confien en que aquí la cosa va creixent, perquè tens Ja, eixa perquè, potència, sí, no? però confien per un tema. O sigui, estava buscant la dada concreta perquè l'havia vist fa temps, per a que mos entenguem. El PIB per càpita dedicat a despesa social, Mm. ¿vale? Sobre el percentatge, que el relatiu a lo que s'entén, a Espanya és de un 20 i a França és del 32. És que és pornogràfic. Vull dir, estem parlant de quasi un 50% extra. Claro, evidentment, els mercats confien perquè gastes menys. És a Clar. dir, però clar, n'hi ha un nivell de prestacions, per exemple, per a agricultors, per a persones majors. És a dir, allí estan pensant que la jubilació puja de 62 anys. Ja. O sigui, estan al carrer per a que la jubilació puja de 62. I aquí és 67, la gent ho té totalment normalitzat. Vull dir, claro, partim d'un tema de que, diguem, una cosa que ha fet Alemanya és obligar molt fort a contindre salaris baixos, és a dir, Alemanya realment té uns salaris molt baixos Sí, això és i unes cert. prestacions socials molt baixes per càpita, realment, per la riquesa, diguem, objectiva que té, i Espanya és baix en termes absoluts. Entonces, clar, evidentment, el que tu dius dels mercats, clar, els mercats confien perquè l'Estat té que gastar molt Sí. menys. Entonces, clar, Sí. això el tema és que és una bomba de rellotgeria i, clar, l'extrema dreta francesa no és idiota. L'extrema dreta francesa sap que si tu als huelos, als agricultors, tal, o sigui, es lleves la prestació, el país se'n va a la merda. És a dir, el tema és que, clar, una extrema dreta construïda sobre un país de prestacions altes, lo que va a fer és defensar. Clar. I jo el que veig que una extrema dreta com l'espanyola, construïda sobre la pobrea, és una miqueta com quan diuen la transició ecològica. Diguem, en països emergents tenen menys a perdre i, per tant, bueno, és més fàcil, no?, cavalcar, i, per tant, renunciar a portar el teu SUV a tota hòstia costa menys perquè no el tenen, no? Pues, transforme-lo de casa i com només tenen llum per la nit, pues, bueno, gasten menys, no? El tema és que ells estan acostumats per bé, i també és un tema que a França s'ha de reconèixer que hi ha una trajectòria llarga de tallar el cap a reis, fer revolucions, guanyar i perdre guerres, és dir, sempre en el transfort social de fons. Entonces, sempre, al final, la despesa social de França per càpita és la més alta de la Unió Europea i de les més altes del món. Crec que només té per l'estil, crec que pot ser Canadà i països escandinaus. O sigui, és que, en fi, Clar. en els 2.000 problemes que té França és un referent, també. I que en el n'hi ha moltes variables, no? Però el que explica fonamentalment és el que està passant. És a dir, n'hi ha una majoria de la societat francesa, inclús de dretes, que no vol renunciar a això. Andrea està pensant profundament. No, jo estava pensant que estic molt d'acord i que vull dir que nosaltres estem molt lluny d'això, encara que hem començat una miqueta el programa dient que veníem així a desmuntar França en este tema, pense que seguim molt, molt darrere d'ells. Jo el que em planteja és quin és el futur d'això. Vull dir, crec que és una coseta en la que podríem anar tancant, és a dir, crec que des de l'any passat ja hem passat per quants primers ministres? O sigui, 3? Sí, des del crec que 2024, 3. porten 3, sí, Sí. i els últims 5 anys, 7. És a dir, Exacte, és a dir, és un nivell tremendo. italià d'inestabilitat. Sí. Exactament. Crec que ara mateixa el govern de Macron té molt poc incentius per a que això canvi, o sigui, que fa la sensació que prefereixen que vagi caiguent perquè realment tampoc li donen tanta importància. No tinc massa clar com ho poden desbloquejar, perquè jo crec que hi ha una majoria social que defensa els drets públics, diguem, els drets de l'Estat, els drets socials, etc, i en canvi tens una majoria dirigent que està resistint molt fort d'això, perquè a més, vull dir, té l'extracció social que té, són perfil banquers, són perfil de que no tenen eixa necessitat, o sigui, són un perfil més europeista, en el sentit pitjor que té Europa. No sé si se m'entén això. Vull dir que estan molt lluny de quina és la realitat social de França, no? I vull dir això de que ja portem molts anys en el tema del mal menor davant de l'extrema dreta, cada volta l'està alimentant més, no? Que és la seva versió de si la pregunta és PSOE, la resposta és Vox o a l'inrevés, en el fons. Vull dir que són
el partit que intenta desmuntar l'Estat, no? I no veig clar com això es resoldrà sense que acabi manant l'extrema dreta en França. És que, a veure, al final, si en Baron Noir, sense fer massa spoiler, n'hi ha... bueno, sí, és un pot de spoiler, però bé. N'hi ha un de les persones que es presenta que és com un youtuber, un professor, filòsofo, que comença a fer com idees radicals com acaba fent-se fatxa, però ve com en una real democràtica xina com pro 15M, però a la volta m'agufes i coses així, no? I al final és com un poc qui li menja la tostada a l'extrema dreta. I això, per exemple, en el cas francès, vull dir, hasta la realitat jo trobo que ha superat la ficció perquè tu ja has tingut diferents decisions en l'extrema dreta, has tingut a l'Eric Zemmour que estava a punt de guanyar les eleccions i que s'ha volatilitzat, vull dir, és com això, un poc la mateixa idea que deia antes, has socarrat també moltes generacions de polítics que han anat apareguent i desapareguent i dius, ara mateixa l'extrema dreta, inclús amb tots els problemes que pot tindre, és que igual és una opció, no sé, vull dir, és una opció més viable si està als ous de Macron i si, òbviament, Sí, no eres perquè- d'esquerres, saps? Perquè ja no n'hi ha Sí, però- tampoc ningú que puga fer-los mal. Lo que passa és que, claro, No. el rollo este de Bardella com tecnòcrata i tal no és el mateix que Mélenchon, perdó, que Marine Le Pen o tal. No sé. Jo crec que per acabar, tots tenen un problema comú, al final, compartit, que és que els diners tenen que vindre d'algun lloc. O sigui, ells tenen un dèficit molt avoltat i ells no tenen capacitat de traure-ho en els mercats de deute, perquè en el mercat de deute diu França té risc d'impago i me'n vaig a un altre, diguem. Sí. Entonces, l'única solució és que a França la salve el Banc Central Europeu i perquè la salve el Banc Central Europeu, Alemanya i els altres tenen que estar d'acord. És a dir, el problema de França i d'Itàlia, i per això, en el fons, Meloni, Pedro Sánchez i Macron, tot i que són de famílies polítiques molt diferents, no es disparen molt en públic entre ells. I això és pel motiu que, en el fons, són els 3 dels 4 majors estats de la UE que tenen un interès compartit, que és que Europa traga diners com el Next Generation per salvar el cul. Perquè si no, són estats que necessiten deutes. A Itàlia penseu que igual és menys, però també la despesa social voreja un 30%. És a dir, són països d'aixòs que on hi ha diners i els diners tenen que vendre del mercat de deute, perquè no pots alçar molt més impostos sense que rebenti el carrer. Entonces, l'única solució que té França, per molt que mani l'extrema dreta, va tindre que aprovar un pressupost. I en qui va aprovar-lo? Vale? Perquè els diners del pressupost tenen que vindre d'algun lloc. No? Vull dir, crec que ells n'hi ha un tema que ha tocat un sostre, que el sostre, la gent pensa, o la gent del carrer pensa que tu aproves i ja trobaràs els diners, perquè els diners han de vindre d'algun lloc. I diguem, l'única manera de vindre d'algun lloc avui en dia és deute que està avalat per la Unió Europea. I això, la Unió Europea té que voler que tu t'endeutes. Entonces, de fet, pràcticament quasi tots els grans estats europeus, avui en dia, però no, els xicotes també, però els grans, es veu molt, perquè necessites molt diners de colp per fer-ho, o salva la Unió Europea o no n'hi ha... o no n'hi ha solució. Mal l'extrema dreta o l'extrema esquerra. El problema és el mateix. L'extrema dreta pot posar-se a manar i deportar immigrants. I a veurem com ho paguen, però bueno, que poden fer-ho. El tema és que no van a poder pagar, no van a poder pagar el pressupost. És com Milei. Milei ja té 1.000 idees, però si Trump no li posa 20.000 milions de dòlars, Argentina estaria a quebrar, perquè els diners si se'ls inventa, però ningú compra el deute, lo siento mucho. I crec que el problema que té França no és diferent que el problema que té Itàlia o Espanya, però portat a l'extrem. O sigui, per ells és un tema d'urgència. Ja. Sí, totalment. Vamos, jo trobo que és la Alguna millor idea més? que entre qui entre va estar nugat de mans per això. N'hi ha condicions objectives ahí en el tema, pense jo. Pues bé, jo trobo Penso que... que ho Matar, o deixem què? així. Sí, ho Tenim deixem clar, així. pues bueno, a veure com li va a Le Cornu Vamos, d'aquí 2 i si apareixen dies... les joies. D'aquí 2 dies torna a estar a la plaça on estiguera. Igual, No sé què igual es dedica. algú No, era d'estos ministre s'agarra abans, les ja. joies i se'n va, Igual algun d'estos ministres Ja diu, està. pues mira... I se'n va al Caribe, sí, igual sí. Però a veure que mos convida a nosaltres. Molt bé. Bueno, Pues- chatos, pues bé, deixem estar. La setmana que ve. Adeu. Adéu. Adéu. Adéu.